Hola, què hi ha? Com esteu? Benvinguts a Pensió Completa. No us heu equivocat, no hi ha hagut cap problema especial, ni hem tornat enrere, ni cap cosa estranya, no. El que passa que avui la Tuti, que és la presentadora habitual de Pensió Completa, ha tingut un petit problema de salut, no us preocupeu, res fort, però no pot estar aquí amb nosaltres. S'han buscat el primer substitut que han trobat i mira, m'han dit si podia estar aquí, i aquí estem, per explicar-vos una miqueta novetats, entrevistes, alguna actuació que altra i tot el que oferim en aquest Pensió Completa que comença ara i dura en directe, ja ho sabeu, fins a 1:45 del matí, o gairebé ja de la tarda. Doncs bé, si us sembla bé, sense més preàmbuls, anem a començar ja, anem a fer la primera entrevista del dia d'avui, parlant d'un tema que jo sé que a molta gent li agrada i cada vegada li agrada més, perquè cada vegada hi ha més gent que practica un ball que gairebé era un esport, perquè és un ball que requereix estar en bones condicions físiques. Estic parlant del swing. Sabeu què és el swing? No? Aquest senyor sí. Aquest senyor i aquesta senyora. Tots dos. Què tal? Benvinguts. Bon dia. Tu ets el Miquel Ortilles, de l'entitat Aupa Swing, i tu ets la Gemma Antoja, que ets una entitat que es diu Swing Maníacs. Com el seu nom indica, en tots dos casos, sou gent que us dediqueu una mica a promocionar el swing. En el teu cas concret és Aupa Music, que fas una mica més de tot, no? Però vaja, esteu aquí per un motiu concret, perquè aquest diumenge, si no m'erro, a Badalona hi haurà un espectacle de swing. No? Miquel, què passarà? Aviam. Diguéssim que és el nostre petit gra de sorra que podem aportar a la ciutat, que és, volem portar el que és la tendència aquesta del swing. Llavors ha sigut una proposta que ja vam fer l'any passat aquí a la ciutat i ara la volem incloure, està inclosa dintre de les festes majors. I no deixa de ser una trobada on tota la ciutadania pugui veure les característiques d'aquest ball i durant la jornada es pot disfrutar d'un concert en directe d'un grup que toquen, són especialistes en swing. I llavors després tenim la col·laboració de l'Escola Swing Maníacs, que són els que una mica ens aporten la professionalitat i porten els ballarins que són els que treballen al swing i ens faran també una petita exhibició de com s'ha de ballar aquest estil. Estem parlant de diumenge, però no hem dit l'hora ni el lloc. Sí, correcte. És a la Rambla de Badalona, llavors ho farem, diguéssim, serà tota la tarda, la jornada. A partir de les 5 de la tarda començaran una petita exhibició d'un estil que es diu Manouche, que són Manouche d'aquí de Badalona. A les 6:30 de la tarda hi haurà una petita exhibició, una masterclass a càrrec dels professors de l'Escola Swing Maníacs. I després a les 7 de la tarda començarà el concert amb la banda dels Maníacs Band i on tothom podrà participar i ballar i gaudir diguéssim que és un acte una mica diferent, on no només és un concert, sinó que la gent pot participar, pot veure també com tots els amants del swing venen a la ciutat i ens ensenyen aquesta... I pots ballar? Pot ballar. Ell diu tothom, però tothom no pot. Clar, tothom pot intentar... O sigui, evidentment per això està una miqueta el que és la masterclass, que és els professors donaran les 4 premisses bàsiques per ballar aquest estil. I llavors una miqueta la intenció és aquesta, que tant els professionals, la gent que ja hi entén una miqueta, com la gent que s'inicia o que simplement veu atractiu aquest tipus de ball, doncs que sigui un pas per conèixer aquesta tendència i a la vegada, després, si estan interessats, poden acudir a les escoles de swing per apuntar-se i aprendre-hi. Molt bé, o a les entitats com Swing Maníacs, per exemple, no? Perquè, a veure, Gemma, com funciona? Qui sou vosaltres, els Swing Maníacs? Bé, nosaltres som una escola de Barcelona, originalment de Barcelona, tot i que ve aquest estil de ball que sí que realment és per tothom, es caracteritza per ser un ball social, on des de grans, petits i tothom es barreja, tot tipus de gent, i això ha fet un creixement molt important ara actualment, sobretot a Catalunya. Però també tenim una escola a Madrid, de Swing Maníacs, també ens hem estès a Poblenou i ara també obrirem aquí a Badalona. Què dius ara? Sí, estem aquí, ja pensem en l'acte que hi haurà aquest diumenge, que tocarem la Maníacs Band, i també ja us podeu apuntar per la web i tot, vull dir que va creixent molt. Ha sigut una extensió molt gran i sobretot a Barcelona. O sigui que a Badalona, i quan preveieu venir aquí? Doncs diria que ja pel maig ja podrem començar a fer alguna coseta. Què dius? Sí, ja Això podeu consultar. És a la cantonada, vull dir, des d'aquí 4 dies. O sigui que ja obrireu amb un local, suposo. I ensenyant aquest ball, que ell diu que pot ballar tothom, jo estic insistint tota l'estona perquè gent com jo, per exemple, que té 2 cames d'esquerra, no una, sinó 2, li costa a vegades de ballar. Gemma, tu que ets una swing maníaca, què fa falta per ballar el swing?
Físicament em refereixo, eh? Jo crec que simplement les ganes de passar-ho bé, perquè es caracteritza molt... Jo quan vaig començar a conèixer aquest ball em cridava molt l'atenció que tothom estava somrient quan ballava, no? I jo crec que això és l'energia realment que necessites per poder practicar aquest estil de ball. Hi ha gent que ho farà millor o pitjor, però és que tothom... L'important aquí és passar-s'ho bé i els passos realment són fàcils, després es pot anar complicant, variacions, però la base és molt senzilla i molt divertida sobretot. Hi ha una cosa que fa que algunes persones no vulguin practicar el swing, que és que crec que es pot ballar sense parella, cosa que hi ha molts que ballen precisament per tenir parella, però en aquest cas concret és més lliure, no? Sí, hi ha la derivació del Charleston, o el Jazz Steps, és del que una mica va sorgir després el ball en parella, que és molt semblant, el tipus de música és la mateixa, però es balla individual, i aleshores hi ha moltes coses que es fan servir un tipus de ball per un altre. Però moltes vegades els veiem això en parella, bàsicament molts dels espectacles que es fan són justament unes parelles que ballen, i llavors se volia preguntar, referint a aquest tema, homes i dones, qui li agrada més el swing? Qui és més swinguero, si és que existeix aquest adjectiu? Els homes o les dones? Sí que és veritat que acostumem a tenir més noies que nois a l'escola, parlo a nivell d'estadística, d'alumnes, però agrada molt a tothom, hi ha molta gent interessada en tots els sentits, perquè mou molt per dins i sí, a les mogudes hi ha sempre de tot, però sí que és veritat que com a cursos hi ha moltes més followers, que es diu, que és el rol que acostumen a adaptar les noies, que no pas líders, que seria el rol dels nois. O sigui, es diuen així, líders i followers, perquè és un ball tradicional, diguem-ne, que el noi fa de líder, o porta, per dir-ho així, com dirien un altre tipus de balls, no? Però és indiferent, només és el rol que adoptes en el ball, perquè un ha de decidir una mica el pas que es fa i l'altre, doncs, escoltar-lo, entendre'l i a partir d'aquí anar ballant. Ara, actualment, de fet, hi ha moltes noies que s'apunten de líder i el ball funciona igual, vull dir, no és qüestió de sexe, sinó del rol que adaptes en el ball. Nosaltres, per exemple, si s'apunten a Swingmaníacs, hi ha, suposo, assajos, m'imagino, o no sé si classes. Això amb quina freqüència es fa, per exemple, setmanalment, 2 o 3 cops a la setmana? Nosaltres ho fem un cop la setmana. Un cop la setmana. O sigui, és una hora setmanal, però també hi ha cursos que són una miqueta més amplis. Per exemple, els de Badalona duraran 1 hora i mitja i seran menys classes, però també serà com més productiu. I és una mica en funció del ball. Però sí que és veritat que cada nit hi ha jam i aleshores la gent va ballar, amb la qual cosa, encara que no tinguis el curs de la teva classe aquell dia, pots venir cada nit i sempre et trobaràs a gent amb la que podràs practicar. I per què no practiquem ja? O més que practicar, per què no veiem com es practica, com es balla bé el swing, amb gent que sap ballar bé? Perquè jo crec que heu portat uns companys, oi, Gemma? Ens pots presentar? I tant, doncs tenim a la Neus Castells i el Josep Maria, que estan aquí a punt de fer-nos un petit espectacle. Doncs ja els podem veure com vulgueu. Endavant, Neus i Josep Maria. Què tal? Escolteu la música i comencem. Comes a rainstorm, put your rubbers on your feet. Comes a snowstorm, you can get a little heat. Comes love, nothing can be done. Comes a fire, then you know just what to do. Blow a tire, you can buy another shoe. Comes love, nothing can be done. Don't try hiding, 'cause there isn't any use. You start sliding when your heart turns on the juice. Comes a headache, you can lose it in a day. Comes a toothache, see your dentist right away. Comes love, nothing can be done. Comes a heat wave, you can hurry to the shore. Comes a summons, you can hide behind the door. Comes love, nothing can be done. Comes the measles, you can quarantine a room. Comes a mousey, you can chase it with a broom. Comes love, nothing can be done. That's all, brother, if you ever been in love.
passion, you may get another break. Comes love, nothing can be done. Comes love, nothing can be done. Comes love, nothing can be done. Comes love, comes love, comes love. Bé, ara ens posarem a aplaudir, podem aplaudir, si voleu. No som gaire per aplaudir, però ho intentem. Ho han fet molt bé, enhorabona. No us mogueu gaire perquè volia fer unes preguntes sobre ells, sobre el vestuari i sobre les sabates. Gemma o Miquel, fa falta portar sabates especials, per exemple, perquè veig que van diferents, no?, de sabates. Un va com més formal i l'altre va amb sabates esportives. Sí, de fet seria el perfil bàsic amb què es balla, no?, podríem dir. Les que porta la Neus, que són, podríem dir, les tipus Victòria, no?, van super perquè són planes i rellisquen, no?, una mica, que és una mica per poder fer el twist, sobretot, que és el moviment aquest que fas contra el terra, pots relliscar, i les altres serien com més de ball, que acostumen a tenir la sola una miqueta més rígida, però també t'han de permetre relliscar. I el vestuari, llavors, també ha de ser un vestuari especial, pot ser de qualsevol tipus. Com va el vestuari? Si som molt puristes, aniríem cap a la tendència vintage, realment, que bueno, ve a ser una tendència elegant i que quedi com molt dels anys 20, anys 20-30, que és l'època on es va originar tot aquest moviment. Molt bé. Doncs Neus i Josep Maria, moltíssimes gràcies. Molt elegants, heu estat molt elegants i molt ben interpretat. I vosaltres també us haig d'agrair que hàgiu vingut. Recordem quan serà aquesta cita, Miquel? Aquest diumenge, dia 3, primer cap de setmana de festes de la ciutat, i durant tot el dia, en realitat, la gent pot passar per la Rambla, també disposem d'una barra de bar, on durant tot el dia estarem allà servint, i tota la tarda serà tota la jornada musical i de ball, on la gent podrà disfrutar de l'esdeveniment. També remarcar una petita cosa, Miquel, com comentava bé, la tendència aquesta del swing, que cada cop hi ha més gent, cada cop hi ha més escoles, cada cop està sorgint més activitat sobre aquest gènere. Una miqueta la nostra, com a productora, el que estem intentant fer és portar aquest gènere a totes les ciutats possibles, intentar acostar a totes les ciutats el fet que la gent pugui gaudir d'aquest tipus d'espectacle, cosa que fins ara ha sigut com algú molt que està sorgint a Barcelona i pocs llocs més, i exportar-ho una miqueta a tota la ciutat. Fem-ho per tot arreu, comencem per Badalona. Comencem per Badalona, que és casa nostra, i com que també volen començar amb l'escola aquí, doncs anem a fer divulgació del swing. Del swing, molt bé. Doncs ja n'hem fet una miqueta també aquí nosaltres. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.